Hola, bona, soc el Marc Puigpell de la Fundació Alícia i tinc el plaer de cuinar amb la Marina Pàmpols. Marina, sisplau, presenta't i presenta el que faràs tu. Molt bé, encantada de poder cuinar amb tu. Jo soc la Marina Pàmpols del restaurant Buenos Aires de Tremp i avui som aquí a la Fundació Alícia per presentar-vos un plat fet amb nyàmeres, que els tenim al costat de casa, que és un producte que no li hem fet moltes vegades cas i que avui li volem treure un rendiment. I en farem, de les nyàmeres, què en farem? En farem uns nyoquis i llavors els farem una salseta amb un tou de tilers, amb una cremeta mira, una barreja de regalèssia, de pebre i amb un oli de ravenissa. Perfecte, doncs ens hi posem ja, no? Sí, vinga. Primer que farem seran els nyoquis. Aquí tenim les nyàmeres, que els tenim crues, els hem de bullir i llavors un cop bullides els pelarem. Molt bé, doncs vinga. Vinga, els anem pelant. Anem per feina. Aquestes les hem avançat, els tenim pelades. Si et sembla, Marina, les vaig passant pel passapurés i així anem fent la pasta dels nyoquis. De nyàmeres. Doncs vinga. Vinga. Tu mateix. Vinga, un cop ho tenim aquí. Hi ficaràs només el rovell. Sí. Vale, perquè... Ficarem el rovell. I aquí un cop tenim el puré passat de les nyàmeres, li posarem la part proporcional de farina i d'ou per poder-ho amassar i fer-ne la massa dels nyoquis. Exacte. La farina. De fet, amb aquesta massa hem de poder modelar els nyoquis, que els podem fer com a boletes, com a allargadet i llavors tallat amb un ganivet, o amb la nyoquera anar fent la forma, si no també amb una forquilla podem anar fent la forma amb una forquilla al revés. Una miqueta de pebre. Es tracta d'agafar una miqueta i esmoltegem una mica. El que fem és moltejar-lo, llavors els tallem. Més o menys tots igual. Llavors els fiquem directament a bullir, que ens quedaran a sota, i llavors fins que bullin, llavors els traurem. Llavors els podem fer una boleta o si no, podem fer així i que mos quedi. Mentre vaig coent ja aquests nyoquis, que com us ha comentat la Marina, ara s'enfonsen tots i quan tornen a surar vol dir que ja tindrem el nyoqui cuit i ja l'escorrerem. Són de cocció molt ràpida. I ara ja els anem escorrent i els reservarem. I els deixarem aquí. Molt bé. Ara anirem a fer la salsa i llavors tenim aquí un liquat vegetal, tenim una mica de crema de llet i llavors tenim el pebre i una branca de regalèssia. Això ho hem infusionat, ho hem deixat reduir i llavors amb això farem la salsa. Molt bé. I afegirem també una mica de tou dels tilers, una mica de formatge tou, perquè ens quedi més cremós. Hem barrejat la llet de civada amb la crema de llet perquè sigui més suau en boca, que no sigui tan greixós. Una mica de sal, aquí. He ficat una mica de sal, ja porta la infusió. Llavors, quan ens hagi reduït una mica, el que farem serà afegir els nyoquis o napar només els nyoquis amb la salsa, el que vulguem, el que preferim. Si els fiquem aquí agafaran una mica més de sabor,
Recordem que la nyàmera té un sabor així com de regalèssia, de carxofa, i llavors per això també l'han potenciat una I a miqueta més combina molt bé amb el formatge. amb el formatge. Més a l'oli que farem i que ara ens explicaràs. Molt bé. Hem fet un oli amb les fulles de rabanixa, els hem escaldat, els hem refredat i llavors els hem barrejat amb oli del Pallars, amb cua de cirera, que és una varietat autòctona pròpia del Pallars, que té molts polifenols i que l'estem ara potenciant molt perquè té moltes propietats i és molt saludable. Llavors és un punt amargant i picant. Llavors, per treure-li, desengreixar una miqueta el nyoqui i ficarem aquests puntets d'oli per contrastar. Així mateix també ficarem una miqueta d'espàrrec, espàrrec de marge, també per suavitzar-ho tot, no? Per donar una mica de contrast. Perfecte. Molt bé. Vinga, això ja ho tenim. Ja la salsa ens ha pres ja una textura. Sí? Perfecte. Ja passarem ja a anar-ho emplatant i anar definint una miqueta el plat, si et sembla. Sí, sembla molt bé. Doncs vinga, sisplau. Hombre, em podries emplatar tu, Com si estiguessis a casa teva. Igual, moltes gràcies. Aixecarem els nyoquis. Unes puntetes d'espàrrec de marge, que també tenen aquest gust molt fruitat i veritablement es poden menjar crusos perquè estan boníssims. Ficarem les gotetes de l'oli perquè ens serveix alhora de metabolitzar tots els components de la nyàmera, ens ajuda l'oli. Aquest puntet amarg amb el làctic del formatge i dels propis nyoquis. I ara què li posem, Marina? Ja li ficarem unes floretes de romer i de la mateixa rabanixa per donar-li un toc de color. I la picantor que ens aporta també la flor de la rabanixa. Aprofitem les flors, eh? Sí, al moment que les tenim les hem d'aprofitar. Això és un bé preuat, eh? I aquí us presentem el plat dels nyoquis de nyàmera amb l'oli de rabanissa i espàrrecs de marge. Us vagi de gust.